Dimarts 3 de desembre, encesa dels llums de Nadal a Esplugues. Enguany, la il·luminació de Nadal ha estat gràcies a la implicació de la Unió de Botiguers d'Esplugues i de les associacions de veïns dels barris del Gall, Can Clota, La Plana i Can Vidalet, que han organitzat la Loteria de la Llum. Amb la venda de les paperetes dels números 93.371 i 93.372 d'aquesta loteria es sufragarà una part dels costos d'aquest enllumenat nadalenc. Cal destacar que el 5% de tota la recaudació anirà destinada a entitats que realitzen obres benèfiques a Esplugues. Doncs molt bé, molt bona tarda a tothom. Jo no sé si el president d'Unió de Botiguers ens vol primer dirigir unes paraules o vol que comenci... Doncs sí. Bé, en primer lloc, us vull donar les gràcies a tots primer per ser aquí i molt especialment a totes les persones que algunes ja l'any passat havien treballat en aquest projecte de les llums de Nadal i aquest any... L'any passat potser parlàvem d'entitats, no? Entitats, assessors de veïns sobretot, que havien sumat amb Unió de Botiguers per tal que en uns moments difícils la ciutat no perdés les llums de Nadal, sinó tot el contrari, sinó que en guanyés. I poguessin estar orgullosos de tenir una ciutat ben il·luminada i ben formosa en aquestes festes de Nadal. Aquest any serà el segon que hi hem estat treballant, hem tingut noves col·laboracions, noves entitats i sobretot noves persones també s'han sumat a aquest projecte. Bé, doncs, transmetre-us aquest agraïment. Si una cosa em preocupava del que venir a aquest Parlament, una miqueta, era arribar a transmetre a totes aquelles persones que heu treballat tot aquest any perquè aquesta llei sigui l'agraïment en nom de la Unió de Botiguers i de tot el comerç. Doncs amb aquesta línia, gràcies. Dir-vos que és un orgull, per mi com a president, per la Unió de Botiguers i pel Comerç d'Esplugues, tenir amics i col·laboradors i sobretot persones disposades a donar-ho tot a canvi de res perquè aquest Nadal Esplugues tingui aquestes llums. Donar les gràcies. Molt bé, doncs donar-vos de nou la benvinguda a aquest Saló de Plens, en aquest cas amb motiu de la reserva de llums del Nadal 2013-2014. I per tant és una alegria tornar-nos a veure aquí per un bon motiu i veure que el Saló de Plens està ple de gent compromesa amb aquest enllumenat de Nadal. D'una banda, agrair al president d'Unió de Botiguers les paraules d'ara, però sobretot aquesta feina incansable per fer possible el que significa un Nadal ple de vida a la nostra ciutat, que ens ha d'ajudar a poder realitzar les nostres compres aquí, animar la nostra gent que no marxi fora i que torni una altra vegada a entendre que per nosaltres és vital que aquestes compres es puguin realitzar aquí a casa nostra. D'una altra banda també l'esforç que heu fet, que hem fet plegats, però sobretot que heu fet. I en aquest cas no només em refereixo a l'Unió de Botiguers, em refereixo també a altres entitats, en aquest cas Associació de Veïns, avui aquí, que són els primers agents per poder fer possible aquesta venda de la loteria que té una finalitat molt concreta i és poder engalanar de llum els nostres carrers en aquesta època, però també de la gent que ha comprat aquesta loteria, sense que la gent es comprometés i abans de comprar una loteria de Nadal fes una petita aportació per fer possible, com deia abans, poder complementar l'esforç que ja fa l'Ajuntament i que fan els botiguers, doncs avui no podríem estar aquí dient que amb el mateix pressupost municipal podem veure que són més els espais, més els carrers que tindrem enllumenats durant aquest Nadal. I per tant aquesta és una finalitat que esperem que després tingui també una certa recompensa. Per tant, agraïment a Unió de Botiguers, agraïment a les associacions de veïns, a altres entitats i tota aquella gent que d'una manera o d'una altra s'ha compromès i ha participat en aquest projecte, que no sé si és pioner perquè he vist algun barri d'un municipi proper que em sembla que ha copiat una mica la fórmula i fan alguna cosa semblant, però en qualsevol cas sí que hem estat dels primers o els primers en fer una cosa en aquest sentit. Després dir-vos que, aprofitant l'avinentesa, el comerç local és molt important per a nosaltres, no només en el moment de Nadal, en qualsevol moment. I ara és un moment molt difícil en el que el comerç, els botiguers, la gent compromesa en donar un servei personalitzat, un servei de qualitat
a la gent del barri, els veïns i veïnes estan passant un moment molt difícil. I per tant és molt important que fem aquest esforç ara, però també en el futur, com hem intentat fer aquest esforç en el passat. Són moments complicats. Jo crec que tots nosaltres, que som gent compromesa amb la ciutat, quan visitem les botigues podem comprovar de primera mà com ho estan passant de malament. I per tant el que ens pertoca és fer això. De fet, nosaltres quan vam ser capaços, tots els regidors i regidores de l'Ajuntament, de signar un pacte, el pacte per reactivar l'economia i crear ocupació, algunes de les 33 mesures que contenia aquest pacte estan relacionades amb reactivar precisament el comerç, amb animar el comerç, i per tant és en aquest sentit que hem de continuar treballant des d'aquí, els que podem prendre una sèrie de decisions a l'Ajuntament, però també des de fora amb accions com les que comentàvem abans. I per tant, poca cosa més, que siguem conscients que són moments difícils, però que no podem defallir, que hem de continuar treballant. Si cal, encara més il·lusió, tot i que són moments complicats per fer-ho amb il·lusió i amb passió, però hem de continuar treballant en aquesta línia. I a banda d'agrair, com m'he agraït abans, el concurs de tothom, també fer-lo al personal de l'Ajuntament que ha treballat de valent per fer-ho possible, crec que és important, i a tot el servei d'ocupació i de comerç del nostre Ajuntament, que també ho han fet amb tanta il·lusió o més que la que han esmerçat cada any. De manera que gràcies a tots, regidors, regidores presents, associacions veïnals, entitats, comunitat de botiguers, moltes gràcies per ser aquí. Primers. Sí, avui hem fet un acte simbòlic, que és una encesa de llum simbòlica, però molt important per nosaltres perquè representa el primer dia que tindrem els carrers encesos. Ja fa dies que veiem que estava col·locada tota aquesta indumentària, tots els elements necessaris per tenir els llums de Nadal, i avui finalment hem fet un acte simbòlic, però molt important per nosaltres. I és veritat que des de fa un poc temps, uns anys, des de l'any passat, bàsicament, que es va iniciar un projecte de col·laboració entre Ajuntament i entitats, especialment Unió de Botiguers, però també amb una col·laboració molt important per part de les entitats de veïns, que consisteix en aquesta venda de la loteria de Nadal. I en quin sentit? En el sentit que, a banda de l'aportació municipal que nosaltres ja fem i que paga un percentatge importantíssim del que suposa el cost, podem tenir més espais, com en aquest cas concret seria, per exemple, la plaça Gandhi, que no la teníem l'any passat, o la part del carrer Àngel Guimerà, just davant de l'Avenç, que la tindrem aquest any il·luminada. I això és gràcies a que la gent de la nostra ciutat ha participat a través d'aquest projecte de la loteria de l'enllumenat de Nadal, de la loteria de la llum. Efectivament, jo crec que és una iniciativa pionera, que hem començat a veure alguna rèplica en algun altre districte o barri d'un municipi proper, però no una iniciativa municipal global, sinó a nivell, com deia, de barri. I per tant, bé, per nosaltres és important i avui hem aprofitat aquest acte simbòlic per poder agrair aquesta dedicació, aquesta col·laboració per part de Unió de Botiguers i per part especialment les associacions de veïns. Sí, és molt important que la gent se senti còmoda, acollida i que recordi que on millor podem fer les compres que a la nostra ciutat, que a Esplugues, sense moure's, sense problemes de trànsit, d'una manera molt còmoda, podem trobar una atenció molt personalitzada d'aquella gent que ens coneix, que sap dels nostres gustos, de les nostres manies segurament també, i per tant és aquella gent que ens podrà atendre molt millor. I torno a dir, sense la necessitat d'agafar un transport, de fatigar-nos, de la manera més còmoda possible, que és molt, molt a prop de casa.